Tarragona 100%. Ricard Lahoz. La pandèmia de la Covid-19 està tenint moltes repercussions, moltes afectacions en fi, tots els aspectes de la nostra vida. Així que més enllà de les dades epidemiològiques o de les afectacions directes que tenen a malalts, la pandèmia també ha destapat o agreujat altres problemes, com per exemple el que afecten a persones amb diferents addiccions. I d'això en volem parlar en aquests propers minuts, aquí a la sintonia del Tarragona 100%. Ens acompanyen dues psicòlogues clíniques tarragonines que treballen al CAS, al Centre de Drogodependències de Tarragona. Són la Blanca Carculé. Blanca, molt bon dia. Bon dia. I també la Carme Casas. Carme, també molt bon dia. Bon dia. I saludem també a la nostra companya Marina Pérez, de Ràdio Ciutat de Tarragona, que com sempre ens ajudarà també a realitzar aquesta entrevista. Marina, molt bon dia. Molt bon dia. Doncs bon dia. Amb la Marina, amb la Carme i amb la Blanca parlarem de, en fi, d'aquesta situació, perquè Blanca, jo m'imagino que tot això de la pandèmia està afectant molt també, especialment aquestes persones amb drogodependències. Bon de quina dia. Manera? Uf. Jo crec que és un debat és ampli, eh? Vull dir que si pregunta, aquesta pregunta és tan general que ja... Doncs mirem de concretar-la. Bueno, jo penso que afecta com a tothom, no? Com a tota la societat. El que passa que especialment els nostres pacients, els nostres usuaris, sí que hi ha hagut potser més dificultats. Si vols, podem parlar de quines dificultats concretes. Bueno, jo primer començaria a distingir la primera etapa del confinament del moment en què estem ara. No? La primera etapa del confinament, que podem parlar de primers de març, que és quan ens confinen a casa, doncs l'equip es va tindre també que confinar. Som un equip de 13 persones que ens vam tindre que dividir en dos equips, perquè si es contagiava una part, nosaltres dispensem metadona i no podíem deixar, clar, és un medicament, és un psicofàrmac que no es pot deixar d'administrar i que només ho administrem aquí a Tarragona, al CAS de Tarragona, només ho fem nosaltres, i per tant no podíem córrer cap risc de contagi a nivell professional. Llavors vam decidir que la meitat treballaria des del servei i l'altra meitat ho faria telemàticament des de casa. Vam reduir totes les visites seguint les recomanacions de seguretat i prevenció de riscos del CatSalut. Vam reduir les visites presencials, penso que amb més del 90%, i així només ateníem urgències i primeres visites. Tot el més ho fèiem telefònicament. Uh-huh. I ara? Ara fem un 60% presencial i un 40% telemàtic. En aquests moments hem canviat, ja seguim tenint urgències, però han canviat la situació. Ha canviat. Marina. I com afecta aquesta atenció telemàtica? Perquè entenc que és més difícil atendre els pacients i les persones de forma telemàtica i no de tu a tu. Bé, jo puc dir que hem tingut experiències de tot tipus. Hi ha gent que prefereix la presencial, això és evident, i que prefereix venir, però també hem trobat molta gent que la comoditat d'estar a casa, poder ser atesos, hi ha molta gent que per la seva situació orgànica o psicopatològica ha preferit estar més a casa, i la comoditat de poder-ho fer per telèfon els ha facilitat fer un seguiment. I llavors hi ha hagut de tot. Potser un tant per cent una miqueta més elevat li agrada venir al servei, però en moments en què tothom havia d'estar confinat van agrair moltíssim que els professionals els truquéssim. Nosaltres fèiem una agenda cada dia i trucàvem a tothom. A tothom ha tingut un seguiment telefònic i això ho han agraït moltíssim. I després no hem d'oblidar que nosaltres atenem tres comarques. Llavors, clar, quan hi havia l'etapa del confinament la gent no es podia desplaçar. Nosaltres atenem Baix Penedès i també al Camp. Clar. I per això sí que s'agraïa que el seguiment es podia fer telefònic. No és el mateix, també ho hem de dir, a nivell psicològic no és el mateix poder atendre una persona davant, que pots, les emocions també les veus d'una manera més clara i com hi afecta, i pots al principi les eines telemàtiques malauradament no són les més adequades, és a dir, ens van donar uns telèfons de l'època d'aquells que no són androids, que no tenen internet, i llavors, clar, això no veus les persones. Ara sí que ja comencem a tenir millors eines, però tot i així encara no tindríem el que seria necessari per treballar a nivell telemàtic. I en xifres, Carme, heu notat un augment, un descens del nombre de pacients que han arribat al servei, o es mantenen les xifres?
Jo et puc parlar dels joves, que sóc la més especialista en joves, però bueno, jo crec que en quant a demanda ha sigut més o menys. Uh-huh. Sí que va haver un decalaix, perquè en el moment que vam confinar, les demandes de cop es van amuntonar, no? No podíem donar sortida, els recursos telemàtics que no estaven, i es va produir com una acumulació, però s'ha anat atenent i s'ha anat fent i hem anat rotllant, diríem. I en joves? En joves hi ha hagut un augment. Un augment de casos. Un augment de demandes. De demandes. De demandes i de casos també. Però sí, un augment perquè joves l'any passat en vam atendre durant tot l'any un 50 i aquest any n'hem atès un 70. Atesos ja entrats en tractament. De demandes n'hem tingut més, però després les valorem telefònicament i fem un screening per si tenen o no tenen un problema d'addicció. O sigui, a vegades els joves consumeixen però tenen altres qüestions. Marina. I a què es pot donar aquest augment de demanda entre la gent jove? Ai. Són diversos factors, no? Sí. Nosaltres el que hem detectat amb els joves és que el confinament va produir dues coses, que no podien sortir i que tenien de fer-ho de manera d'amagatotis. Llavors s'escabullien de casa per anar a buscar la substància. Què va fer això? Doncs que es van augmentar les sancions. I vam tenir, tenim un programa que tenem a joves que han tingut una sanció. Administrativa, una multa. Una multa. No? I llavors això és una manera de facilitar que el jove s'apropi a nosaltres perquè té la sanció, el que li interessa al jove és treure's la multa i nosaltres li oferim vin al servei, fem unes sessions i després, si tu vens i podem parlar, podem fer un informe que et faciliti que aquesta sanció pues, o no la paguis o paguis menys, no? És com un intercanvi, així atraiem els joves. Va produir el confinament aquest efecte, no? De que sortien d'una manera més així d'amagatotis, els descobrien i tenien una sanció administrativa. A nivell de, bueno, de Catalunya, el que sí que es va veure és que, a més, les substàncies com la cocaïna, l'heroïna i el cànnabis s'havien triplicat de preu. Per tant, també això feia que la gent bueno, consumís... ho tingués molt més complicat, no? Per algunes substàncies va vindre bé, per al tema de l'alcohol sí que les primeres setmanes de confinament es va comprar molt més al supermercat, igual que els paper higiènic, però després això es va normalitzar. Realment, no, per les enquestes que s'han fet a nivell de salut pública, l'alcohol s'ha mantingut igual, la coca també, i el cànnabis va disminuir, però en canvi s'hem trobat que els joves, que com sempre som transgressors i tots hem sigut joves, doncs aquests transgredien, sortien, i també les famílies van a casa, no? Sí, l'altre factor és que els pares se'n van donar compte. Uh-huh. Els joves estaven a casa, estaven moltes hores allí i se'n donaven compte de que fumaven. Llavors han trucat molt els pares a dir, ep, el meu fill ha estat molt nerviós, tenim problemes no, de convivència perquè tot el dia vol sortir. Això ha fet d'augmentar. Són els dos factors que han fet augmentar la demanda amb joves i que la substància bàsicament usada per ells és el cànnabis. També hi ha gent que jove que usa l'alcohol, però la substància per la que més demanen és el cànnabis. I en altres franges de població, que no siguin estrictament els joves, què heu notat, Blanca? Mira, durant l'etapa del confinament, la primera etapa, la primera onada, diguem, aquí vam notar que teníem més demandes, més inicis de tractament d'heroïna. Per el que diem que els narcotraficants també s'havien aïllat, que s'havia triplicat el preu i per tant hi va haver les demandes bàsicament, les que van augmentar van ser les d'orina per incloure's en un programa de metadona, de tractament amb metadona. Les d'alcohol, molts ja ho van deixar per si sols alguns a casa i llavors aquestes primeres demandes sí que van baixar i cocaïna, doncs, bueno, normal, normalitzada. Les altres substàncies, normal, però el que més em va augmentar, curiosament, va ser demanda d'heroïna. I l'alcohol va ser curiós perquè al tancar els bars, molta gent que estava acostumada a fer un ús al bar, perquè l'ús de l'alcohol d'una manera patològica té patrons, i hi ha gent que era gent que anava a beure al bar. Doncs van trobar que a casa pues, els hi va anar bé. Els hi va anar molt bé que estiguessin els bars tancats. Després, a la llarga, no tan bé, però inicialment sí. Marina?
Perdoneu, no sé si aquest escenari d'incertesa que estem vivint, aquests confinaments estranys de tancament de bars, obrir bars, poden afectar a recaigudes i poden fer que hi hagi més recaigudes d'alguna manera. Bueno, això sabrà, jo crec que se sabrà a la llarga, quan es facin una altra vegada enquestes a nivell poblacional de consumidors de substàncies, no? De substàncies psicotròpiques. Ara no ho sabem, podem tenir opinions, però bueno, obrir els bars doncs, fa que la gent que tenia un problema de consum o d'elevat i d'abús ja torni al bar, això segur. Que els traficants ja tornen a estar en plena forma, se suposa que els consums tornaran a ser els que havien sigut. Jo el que sí que destacaria seria que aquestes desinformacions, com a tots els ciutadans que no tenim aquest tipus de problemes que podem tindre uns altres, home, ens creem molta angoixa, perquè ara és un dia una cosa, un dia és una altra, i nosaltres també no hem d'oblidar que tenim molta població psiquiàtrica, és a dir, que a part d'un trastorn addictiu tenen un trastorn psiquiàtric. La desinformació, el no saber què fer, l'estar confinats a casa, ha arribat a un punt que la gent ja no pot més. Aquesta gent, diguem-ne que ha empitjorat a nivell psiquiàtric, i llavors és quan demanen més visites presencials, per exemple. Per tant, podem preveure, o creieu, que a mig i llarg termini l'afectació serà molt, molt important en aquestes persones que ja tenen addiccions i que poden generar també nous casos d'addiccions? És a dir, més enllà de la situació d'aquesta angoixa, d'aquesta incertesa actual, això a mig i llarg termini, vosaltres com a psicòlogues clíniques ho veieu així? Jo crec que hi haurà afectació a la població general i els... Clar, com que hi haurà l'afectació a la població en general, sí, també en aquests col·lectius, els no? Els col·lectius més susceptibles, no? Més vulnerables, també. També, a part de les patologies psiquiàtriques, som gent que alguns tenen una patologia orgànica molt important. L'atenció de la salut està totalment afectada pel tema Covid. Tot està com a més estret, es dona prioritat a l'urgent i bueno, doncs, si són gent amb fetges molt danyats, són gent amb uns anticossos, Llavors tota aquesta part dona molta incertesa. No volen sortir, tenen por, a vegades surten sense la... no tenim clar les mesures que tenen. Bueno, és molt... I que s'han tancat també tots els recursos, bàsicament, des del febrer, estan tancats des del març, els recursos per la població amb problemes d'addicció, la majoria s'han tancat, perquè tots els hospitals que tenien unitats de desintoxicació hospitalària, Pere Mata tenia la unitat de patologia dual, on s'atén gent amb problemes d'addiccions i patologia psiquiàtrica, s'han tancat, bàsicament. Sí. I llavors, per exemple, hi ha gent que porta en llista d'espera, doncs ja ho deu portar 8 mesos, perfectament. Llavors, és una població, és un sector de la població que s'ha descuidat, igual que les altres, vull dir, però aquests són els primers recursos que es tanquen, perquè també els hospitals, és veritat, totes les plantes on hi havia aquestes unitats doncs s'han dedicat a tema Covid. Marina? Sí, ara parlàveu de que hi ha gent en llista d'espera que potser porta 8 mesos, per tant entenem que tota aquesta situació agreujarà encara més aquestes llistes d'espera que hi ha actualment. S'estan buscant solucions, però i ara tornen a reobrir la unitat a l'Hospital Joan 23 per desintoxicació, per a patologia dual, i són gent que té, que bueno, ja veurem, perquè ara segons la tercera onada ja veurem què passa, no? Vosaltres com a CAS, com a centre de drogodependències, manteniu una activitat més o menys normal? Ja t'ho he dit, el 60% d'activitat presencial, 60%, i el 40 ho fem telemàtic. Però això creieu que pot millorar? És a dir, més presencialitat espereu durant el 2021? Dependrà de l'onada. Dependrà de la tercera onada, si arriba, com diuen alguns científics, en tema de, en format de tsunami o no. Si arriba en format de tsunami... Jo crec que els tres primers mesos estarem com ara. Lo millor és estar com ara els tres primers mesos de l'any. O podem tornar enrere. O podem tornar una mica enrere i després esperem que sí, quan es vagi recull, normalitzant. I de recursos en necessiteu més, Carme? Bueno, recursos sempre se'n necessiten. El tractament de les addiccions sempre ha anat una miqueta coix. Però ara, clar, els temps d'espera són llarguíssims. Sí, es necessiten recursos i necessiten centres on poder desintoxicar, centres on aquella persona pugui fer un tractament si no ho pot fer a casa. Se necessitaria un centre de dia aquí a Tarragona que no existeix i que fa molts anys que el demanem.
ni centre de dia, hospital de dia, és a dir, són recursos que en altres llocs de Catalunya hi són, i aquí a Tarragona és una demanda ja històrica, però que no s'han posat en marxa, i bueno, sempre hi ha el tema econòmic per mig. I, bueno, doncs amb aquesta circumstància i amb aquest context de Covid i de pandèmia, encara és més difícil, Blanca, potser arribar a tenir aquests equipaments? Tant, encara ho veieu tant, més difícil? Sí, perquè equipaments bàsics, com dir que ens donin telèfons amb androids per poder fer videotrucades, ja tenim problemes. Sí. Acabo, Carme. No som prou conscients com a societat d'aquesta problemàtica que estem parlant? És a dir, globalment la societat no n'és prou conscient de la problemàtica de les addiccions, que hi ha una part de la població, doncs, això, amb addiccions com les que estem tractant avui en aquest programa? No et sabria dir, si som prou conscients. Clar, la nostra població i les famílies que també atenem, les famílies que els rodegen, jo crec que van agafant consciència. Els hi costa, però van agafant consciència. Potser la població jove, crec que no és prou conscient. Se salten molt les normatives, ara amb tot el confinament s'ho salten, és molt difícil que estiguin a casa, molt difícil que tinguin totes les prevencions. Jo crec que falta una mica de conscienciació, sí. Bueno, i que la societat encara, malauradament, la població amb problemes d'addiccions és una població, encara que molta gent ho digui amb la boca petita, jo penso que ja encara està estigmatitzada. I no s'entén com una malaltia, no? Com una malaltia psiquiàtrica, de salut mental, i que orgànica, també. Això, bueno, doncs encara fa molts anys que nosaltres portem més de 30 anys treballant, però encara això no ha avançat prou. No ha avançat en 30 anys? Ha avançat, però no ha avançat prou. És a dir, pensa que les escoles, no hi ha... El tema de les drogues es treballa d'una manera voluntària en programes que a l'escola decideix fer-ho o no. I llavors, bueno, ja veieu que sí que se'n parla als mitjans de comunicació, però tampoc és lo habitual. Llavors, se'n parla, es fan moltes coses, amb temes d'addiccions als municipis, però jo penso que encara és poc. Hem d'avançar encara. Avui, com a mínim, n'hem volgut parlar durant uns minuts, ara que a més estem a les portes de Nadal i després d'un any realment amb aquest impacte de la Covid que ens està afectant a tots, a tota la població en general, però també especialment amb persones drogodependents. Avui n'hem parlat amb la Blanca Carcoló i la Carme Casas, elles són psicòlogues clíniques que treballen al CAS, al Centre de Drogodependències de Tarragona. Blanca i Carme, felicitats per la feina, malgrat la manca de recursos moltes vegades, com hem anat comentant. Moltes gràcies i que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Gràcies també per la teva. I gràcies a la Marina Pérez, també, que ens ha acompanyat des de la redacció. Gràcies, Marina, gràcies, i bon dia. Marina. Gràcies. Doncs avui hem parlat també de la Covid, de l'impacte de la pandèmia i de les drogodependències, de les persones drogodependents, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Així sona el Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.